Arrenca a Madrid la Fira Internacional de Turisme Fitur amb la presència de la marca Costa Daurada i amb objectius com fidelitzar encara més el mercat estatal aconseguit durant la pandèmia. Avui, obertura de portes en un certamen Gerard Bosch imprescindible per marcar múscul turístic. Arrencada de Fitur i amb bones sensacions, un certamen que ha començat aquest dimecres amb l'objectiu de consolidar el visitant de proximitat i sobretot recuperar el turisme estatal. Tenim altres titulars. Esquerra Republicana fitxa la directora de l'Escola de Lletres, Maria Roig, i l'expresidenta de la Federació de Veïns de Llevant, Gemma Fuster, per la llista de cara a les municipals. Moviments també els comuns, que tot apunta que apostarien per Jordi Collado com a alcaldable per Tarragona. L'autopista AP7 és la via que concentra més accidents a tot Catalunya. Avui el Servei Català de Trànsit ha fet balanç de l'any passat en què 39 persones van morir a les carreteres de la demarcació de Tarragona, una xifra molt similar a la que teníem abans de la pandèmia. Torredembarra preveu tenir a finals d'any la piscina coberta. El ple aprovarà demà el nou projecte després que s'hagi hagut de refer diversos aspectes. El pressupost serà de 2,5 milions d'euros. Estarem a Vilaseca per assistir a la benedicció de la figura de l'arcàngel Sant Miquel, que representa el Vall de Diables. Culmina així el procés de recuperació de la seva vestimenta i els complements. I en esports, el Cèbol Torredembarra, Voli Sant Pere i Sant Pau es podrà veure en directe a TAC 12. Serà diumenge a partir de les 5 de la tarda, quan els locals intentaran sorprendre contra un dels grans favorits per pujar a Superliga. En una estona escoltarem els entrenadors Iñaki Bascós i Vlado Epstebovski. Són els titulars d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. A partir d'avui, durant tota la setmana, el sector turístic de casa nostra ven el seu potencial a Madrid. És la Fira Internacional de Turisme Fitur, una cita imprescindible per explicar tot el que ofereix el territori i buscar nous clients. Fins a Madrid s'hi ha desplaçat un equip de TAC 12 amb el Gerard Bosch i el Joan Ballar. Gerard, avui inauguració oficial i molta gent pels passadissos. La pandèmia està més que superada? Com a mínim, això és el que sembla, són les sensacions si mirem aquest espai, aquests recintes firals AIFEM a Madrid. Avui ha començat la jornada i ho ha fet amb molt bona afluència de visitants. Per exemple, els darrers dos anys no s'havia vist aquest ambient ja d'entrada. Això fa que comenci amb bons ànims aquesta fira, aquests dies de certamen en els quals les destinacions turístiques es troben amb agents, amb turoperadors, i és un dia per fidelitzar possibles mercats i també per estrenyer nous llaços. Com dèiem, ha començat aquest matí amb ganes, amb afluència i amb l'intenció de recuperar plenament l'activitat turística ja aquest 2023. Venim d'un 2022 que va recuperar bona part del turisme, podríem situar-nos ja a prop del 2019, sobretot gràcies al turisme estatal, però encara queda recuperant força l'internacional. I en aquest sentit, doncs avui, des d'aquí comencen els esforços per recuperar aquests mercats. N'hem pogut parlar amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, perquè aquí la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre hi acudeixen plegades dins del conveni Corner i estan dins de l'estand de Catalunya. La presidenta de la Diputació de Tarragona valorava aquesta recuperació i també la línia de treball de desestacionalitzar l'activitat turística al nostre territori. Treballar per la desestacionalització, crec que ho estem fent. El fet que hi hagi també elements turístics que obren més període de temps, això ho afavoreix. I també el que dèiem, no? Fidelitzar el que és el mercat proper, el nacional, el català, també l'estatal, i sobretot recuperar les xifres que teníem del mercat internacional. Amb tot el sector, que s'ha recuperat d'una forma increïble i demostra la seva resiliència, i també amb la resta d'ajuntaments, doncs, que hi treballem a través dels seus patronats, creiem que aquests objectius són factibles d'assolir i, bueno, creiem que les perspectives, sincerament, són molt bones.
Doncs les perspectives són bones i ho comprovem parlant amb la Berta Cabré, la presidenta de la Federació de Turisme de Tarragona. Ho dèiem, ha començat aquest Fitur, la sensació és que hi ha afluència de gent i això el símptoma pot ser d'un inici d'arrencada 2023 positiu pel turisme. Així és, la veritat és que avui és un dia en què hi ha moltes trobades, moltes reunions ja concertades prèviament. És un bon moment per posar cara a vegades amb gent en qui en els últims mesos doncs, només hem treballat de forma telemàtica i que per tant és una ocasió doncs, de tornar amb aquesta presencialitat i de retrobament i de treballar doncs, el que serà aquest 2023 i obrir doncs, nous projectes, consolidar els que tenim i fidelitzar amb el que ja hi ha bé. Amb quins deures heu arribat aquí a Madrid? Bé, hem arribat amb la idea de poder treballar, obrir, doncs, comentàvem, consolidar els mercats que tenim, sobretot és treballar els mercats internacionals i anar testejant doncs, diferents possibilitats de nous mercats, cosa que ja hem iniciat doncs, aquest matí amb converses amb agents, amb turoperadors de mercats amb els quals en aquests moments no estem treballant i que per tant podria ser doncs, feina de futur. L'important ara vindrà la resta de dia és anar consolidant el que tenim, treballar amb aquest turoperador, conèixer de primera mà com estan evolucionant les reserves, veure doncs, si cal ajustar alguna cosa i a poc les diferents empreses doncs, es van trobant i és una bona oportunitat. També és una oportunitat ser a Fitur veure la forta competència que hi ha, perquè hi ha moltíssimes destinacions turístiques. Quin és el punt fort, creieu, de la Costa Daurada? Quin ha de ser l'emblema? Fitur et fa també posar els peus a terra i veure que competim amb tota la resta del món. De fet, aquí totes les destinacions que hi ha presents et demostren que tothom surt a vendre, tothom surt amb els seus millors actius i, per tant, el que hem de posar en valor és allò que tenim. Som una destinació única, som una destinació que té un complement de costa i d'activitat i d'experiència doncs, a la platja, combinada amb una experiència d'interior, amb una experiència cultural, amb una experiència gastronòmica i també una esportiva, no? Ahir teníem presentacions també en aquest àmbit i crec que la diversitat del que tenim en un espai molt proper és l'èxit de la nostra destinació. Aquest complement que fa que l'experiència sigui única i sigui molt diferent del que pots trobar en altres destinacions. Doncs esperem que l'estada aquí a Fitur sigui molt profitosa. Moltes gràcies. La jornada ha arrencat avui en aquest estand de Catalunya i ha participat, entre d'altres, el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, que ha estat qui ha inaugurat la posada en escena de les marques catalanes i alhora destacant aquest 80% de recuperació del turisme en el 2022 i l'esperança de recuperar-lo plenament ja aquest 2023 i entre d'altres ha anunciat un pla d'inversions per les destinacions de sol i platja, uns 50 milions d'euros que se'n podran beneficiar per enguany. Això ha estat en aquest matí en el qual doncs, també s'han començat a fer les primeres reunions i en el marc d'aquest context de Fitur es presentaran els projectes dels Next Generation de la Costa Daurada que ja han rebut finançament i que, per tant, hauran de suposar un impuls en aquesta matèria en els pròxims anys, com, per exemple, també la proposta cicloturística de Tarragona que també es desenvoluparà pròximament i, per tant, dins d'aquest Fitur hi hauran aquestes presentacions, com dèiem, de cara a agents i a mitjans especialitzats. Gerard, heu recollit aquestes declaracions de Tarragona i Vilaseca. Això és el que ens explicaven avui des de Fitur, aquests dos municipis. Hem treballat aquests dos Next Generation, però la ciutat de Tarragona està treballant un conjunt de Next Generation que van des de la transformació del Francolí o, per exemple, els nostres dos projectes vinculats a Next Generation i que, sobretot, és un primer pas. En vindran més i estem treballant perquè altres línies de finançament també arribin a la ciutat. No sempre seran projectes de 3,5 milions d'euros, hi ha d'altres de més petita quantitat, però que ens ajuden a passar de projectes més petits a creure i somiar en reptes històrics i futurs que treballin en el bé de la ciutat de Tarragona. Vilaseca es vol consolidar com el Prestige Corner de la Costa Daurada, en el qual doncs, tenim molt, com a molt important les experiències del nostre visitant, sobretot amb el tema de la identitat púrpura, no? Amb el tema cultura, experiències. Doncs el que farem serà una nova reconversió de l'oficina de turisme de la Pineda, amb el qual precisament, no? Amb el marc del Next Generation, el que farem serà una oficina de turisme immersiva amb el qual no? Podrem fer un tastet de totes aquestes experiències que es podran disfrutar al territori. Això avui a Madrid. Gerard, ahir ja hi va haver, però, actes previs com el que va organitzar Salou per explicar un dels atractius que té el municipi centrant-se en el turisme esportiu.
Sí, la capital de la Costa Daurada es va anticipar a la inauguració de Fitur per fer un acte previ i presentar el calendari esportiu per al 2023. Una vintena de competicions, moltes d'elles internacionals, que han d'omplir el municipi de visitants i d'esportistes. I precisament aquest sector, el del turisme esportiu, és el que Salou vol consolidar i donar-li encara més projecció. Ahir va presentar els seus projectes en un acte en una de les sales de convencions del recinte esportiu del Wizzing Center de Madrid i amb la presència també del ministre d'Esports i Cultura, Miquel Iceta. El potencial del turisme esportiu de Salou va brillar amb llum pròpia al Wizzing Center de Madrid en un acte en presència del ministre de Cultura i Esport, Miquel Iceta, i la directora general de Turisme, Marta Domènech. La delegació salouenca al Fitur va donar a conèixer el calendari d'esdeveniments esportius que comptarà amb una vintena de propostes de disciplines molt variades. La presentació també va servir com a aparador per la gastronomia del municipi. Pel govern espanyol i català, Salou és un exemple a seguir. Y aquí lo que distingue a Salou es precisamente ese carácter de ciudad inteligente, que ha sabido jugar a fondo sus bazas para ganar, porque aquí se trata de competir, pero se trata de ganar. Es un clarísimo ejemplo del trabajo que se hace para poder aunar todo el territorio, porque diversifica absolutamente toda la oferta, y Salou también es un ejemplo en ese trabajo. I distribuï, a més, la riquesa per tot el territori. Des de l'Ajuntament es vol reforçar l'aposta pel turisme esportiu de cara als propers anys amb la creació de la ciutat esportiva, un projecte de gran envergadura que encara no disposa de terminis i que depèn del futur planejament urbanístic. Se trata de un ámbito de 40 hectáreas de superficie que denominamos ciudad deportiva, que tendrá capacidad para acoger un estadio con pistas de atletismo, terrenos de juego, pistas de tenis, pàdel, polideportivo con piscina olímpica i un gimnasio. Els primers visitants de l'any a Salou seran els campions de la Lliga Coreana de Futbol, el Jeonbuk Hyundai Motors, que prepararan la pretemporada al complex Salou Sports Center. També passaran pel municipi regatistes nòrdics que faran un stage, golfistes de totes les edats amb la Copa del Rei a l'Infinitum Golf Club, o la plantilla del Manchester City femení que torna al municipi. D'altra banda, Salou i Tarragona acolliran per primera vegada el Campionat d'Espanya de Seleccions Autonòmiques de Minibàsquet, que es disputarà a principis d'abril. Enguany a més, Salou puja al carro dels e-sports, una disciplina esportiva que durant els últims anys ha crescut enormement. Ho farà de la mà dels Gamerland Costa Daurada, que es disputaran a la capital de la Costa Daurada i també a Vilaseca a principis d'abril. Enguany el Campionat Mundial de Ral·lis no passarà per Salou, però el municipi mantindrà la seva vinculació amb el motor, amb el Supercampionat d'Espanya de Ral·lis i el Campionat de Catalunya, que es disputarà a l'octubre recuperant el Shakedown. La Mare Nostrum Cup serà l'esdeveniment esportiu que portarà més visitants, uns 5.000. Més enllà de Fitur i altres notícies, el Servei Català de Trànsit ha fet balanç avui de la sinistralitat a les carreteres durant l'any passat, durant el 2022. Estem parlant, aquí ho tenen, de 39 persones mortes en tot l'any a les vies de la demarcació de Tarragona. Una xifra molt semblant a la que teníem abans de la pandèmia, quan van ser 40 les víctimes mortals. A tot Catalunya la reducció ha estat d'un 10%, però atenció, a l'autopista AP7 és la via amb més accidents. Després de dos anys marcats per la pandèmia i la reducció de la mobilitat, la sinistralitat i els accidents mortals a les carreteres de la demarcació han tornat als nivells del 2019. D'aquesta manera, 39 persones van morir el passat 2022 a les diferents vies tarragonines, el que suposa una reducció de només una víctima mortal respecte al darrer any prepandèmic. Unes xifres que col·loquen Tarragona com la tercera demarcació pel que fa a la reducció d'accidents, només superada per Girona, on les xifres van augmentar considerablement. A tot Catalunya, el descens ha estat més general, de poc més del 10%, arribant a les 160 morts en vies tant urbanes com interurbanes. Entre les vies amb més accidents destaca la P7, que amb 24 víctimes mortals registra el 15% de les morts acumulades. Una xifra que ha estat de més a menys durant aquest 2022, sobretot a partir del mes de maig, quan el Servei Català de Trànsit i els Mossos d'Esquadra van intensificar les mesures per a mitigar un inici d'any negre en aquesta via.
Des de l'ens regulador creuen que, tot i això, l'alliberament dels peatges està ajudant a la reducció d'accidents mortals, menors en les vies ràpides ara que en les convencionals abans, sobretot en els dies de més trànsit. L'alliberament de peatges ha concentrat tot un trànsit en vies més segures amb índexs de perillositat molt més baixos, com és el de l'AP7, i per tant la circulació en aquests diumenges de grans operacions tornades en aquestes vies ràpides més segures ens fa veure que hi ha una reducció important en aquests dies de la setmana. Un balanç de la sinistralitat al 2022 en què continuen preocupant els col·lectius vulnerables que suposen el 44% de les víctimes a les vies interurbanes. En aquest àmbit, les pitjors xifres se les emporten als atropellaments, que han augmentat en un 54% respecte al 2019. Les millors, les dels motoristes, que s'han reduït en un 14%, tot i l'augment de la mobilitat de les motocicletes a causa de les altes temperatures durant més mesos de l'any. Obrim crònica municipal. Segons pot avançar TAC12, la productora Maria Roig i l'expresidenta dels veïns de Llevant, Gemma Fuster, seran dos dels fitxatges d'Esquerra Republicana per confeccionar la llista per les eleccions municipals a Tarragona. Tots els partits mouen fitxa i, en aquest cas, els comuns podrien presentar Jordi Collado com a alcaldable. A 4 mesos de les eleccions municipals, la candidatura encapçalada per Pau Ricomà per a retenir l'alcaldia de Tarragona ja pren forma. Ho farà amb entrades importants respecte a la que va fer el gran salt l'any 2019 i amb un marcat accent femení. D'aquesta manera, tant l'actual directora de l'Escola de Lletres i productora cinematogràfica, Maria Roig, com la fins fa pocs mesos presidenta de la Federació de Veïns de Llevant, Gemma Fuster, seran la gran aposta de la llista republicana. Roig ha destacat en els darrers anys com a autora de diversos documentals al voltant del patrimoni cultural històric del territori. Fuster ha estat una de les líders veïnals més destacades dels darrers anys. Les dues podrien ocupar posicions entre els primers 6 llocs de la llista, segurament al costat de figures destacades de l'actual grup municipal, com Jordi Fortuny, Xavi Puig i Mari López. Cal recordar que a les darreres eleccions del 2019, Esquerra va obtenir 7 regidors, el millor resultat de la seva història, i igualant els també 7 representants obtinguts pel PSC. Uns socialistes que encara treballen per escollir qui acompanyarà Rubén Viñuales al capdavant de la llista. L'objectiu seria una figura femenina, independent, coneguda i reconeguda en amplis sectors de la societat tarragonina. Compartirà els primers llocs de la llista amb figures rellevants de l'actual equip, com Berni Álvarez i Sandra Ramos. Mentrestant, una de les poques formacions que encara no coneix el seu cap de llista és Tarragona en Comú, que tot just la setmana vinent engegarà el procés de primàries que ha d'escollir el seu alcaldable. Una elecció a la que podrien concórrer tant l'actual portaveu municipal, Àngels Pérez, com Jordi Collado, militant històric tant de l'actual formació com de l'anterior Iniciativa per Catalunya, de la que va ser número 2 a les eleccions municipals del 2011 i qui tindria un suport intern més gran per ser el cap de llista. Des de la direcció local del partit, però, esperen que s'arribi a una llista d'unitat entre els dos candidats a les primàries d'inicis de febrer. Els que ja coneixen el seu alcaldable són tant Junts, que presentarà aquest cap de setmana Jordi Cendra com a cap de llista, com la CUP, amb Eva Miguel al capdavant, i Ciutadans amb Lorena de la Fuente. El Partit Popular espera confirmar en els pròxims dies el candidat, que amb gairebé tota seguretat tornarà a ser José Luis Martín. Caldrà veure, a més, si l'espai postconvergent del PDeCAT acaba convencent Didac Nadal. Mentrestant, Vox ja ha anunciat l'advocat Francisco Javier Gómez com a cap de llista. El cobriment de la piscina municipal a Torredembarra serà una realitat a finals d'any. Aquesta és la previsió de l'equip de govern que portarà al ple l'aprovació del nou projecte amb diversos endarreriments acumulats. Ara sí, si no hi ha cap nou entrebanc tan inesperat com els anteriors, Torredembarra avançarà per cobrir la piscina municipal. El ple d'aquest dijous donarà el vistiplau als treballs d'execució de la reforma i cobriment de l'espai amb un pressupost lleugerament per sota dels 2,5 milions d'euros. El projecte va aprovar-se fa un any, però van detectar-se un seguit de mancances en la fase d'exposició pública. L'increment del cost de les matèries primeres va provocar més una revisió de preus.
L'actual redactat inclou altres mesures no planificades inicialment, com la instal·lació de plaques fotovoltaiques i un sistema de recollida d'aigües pluvials. El consistori demanarà un crèdit de 780.000 euros per fer possible les obres mitjançant un préstec a llarg termini. Més enllà de l'acceptació del plenari del període d'exposició pública i acceptació definitiva, ja es podrà engegar la licitació. Així, la piscina coberta podria ser una realitat a finals d'aquest 2023. L'equipament va inaugurar-se el 2011. És una obra que pot durar 6 mesos tranquil·lament, per tant, calculem que si no hi ha cap entrebanc, doncs podem anar cap a aquestes dates de final d'any. S'acabà un projecte que va començar, com dic, amb el mandat anterior i per diferents motius, diferents problemes, doncs s'ha anat allargant. També és cert que hi ha hagut el Covid pel mig, canvi dels funcionaris responsables a nivell d'Ajuntament, tant la cap de contractació com l'arquitecte municipal, i entre una cosa i l'altra i una sèrie d'anomalies que hi havia o de deficiències en el projecte inicial, doncs s'ha fet també que s'enredereixi. La sessió contempla, a banda, declarar bé cultural d'interès local el jaciment de la Vila Romana del Moro i tirar endavant la contractació del servei de tractament dels residus voluminosos per als pròxims 4 anys. El procés per adquirir 35 nous autobusos d'hidrogen a Tarragona ha aturat, almenys de moment. Ha estat per una esmena al ple de clàusules presentat per a la licitació d'aquests nous vehicles. Així ho ha avançat avui el Diari de Tarragona. El recurs hauria estat interposat davant del Tribunal Català de Contractes per part d'una empresa subministradora d'aquest combustible. Entén que la licitació única de l'adquisició dels autobusos i de l'abastiment d'hidrogen no és correcta i que s'hauria de fer per separar. És per això que el procés, al que ja s'hauria presentat una oferta, s'haurà d'aturar fins que l'ENS es pronunciï. La licitació d'aquests vehicles preveu una inversió de 38 milions d'euros per renovar la flota en els pròxims 4 anys. I l'ascensor soterrat de la plaça dels Carros torna a estar inoperatiu. Aquesta instal·lació es va netejar i revisar a principis de mes a motiu de la celebració de la cavalcada dels Reis d'Orient. Ara, un acte vandàlic ha malmès els seus mecanismes i els serveis tècnics de l'Ajuntament de Tarragona ja estan treballant per tornar-lo a posar en funcionament. L'ascensor ha aparegut amb la porta forçada i això ha danyat els engranatges. Des del consistori expliquen que aquests episodis de vandalisme són habituals, especialment cap als ascensors municipals. Uns fets que es tradueixen en una inversió important de recursos econòmics i humans per la seva reparació. Les màquines treballen al carrer Ametllers, al barri de Sant Josep Obrer de Valls. Són obres de pavimentació marcades dins d'un paquet d'intervencions que preveu asfaltar de 9 fins a 2 quilòmetres de carrers a diferents punts. Entre ells també el polígon industrial, on la Generalitat actuarà al tram de la carretera del Pla. La inversió en via pública es complementarà, a més, amb la modernització de l'enllumenat a diversos carrers dels barris del Fornàs, les Comarques o el barri de Santa Magdalena, entre d'altres. En total es renovaran més de 330 punts de llum amb una inversió propera als 600.000 euros. S'instal·laran llums amb tecnologia LED, ara ja majoritària a l'entramat urbà de Valls. Un 60% d'enllumenat de la ciutat ja és tot amb LED. Què ens suposa això? Doncs ens suposa que tenim un estalvi energètic d'un 80%, no tenim tantes avaries, la duració de la lluminària té més anys de vida i, per altra part, reduïm emissions de CO2, important per la petjada de carboni, i, per altra banda, al posar sistema LED hi ha una major sensació d'il·luminació als carrers. Per tant, com hem fet des del 2019 fins ara, el 2023, també hi ha partida pressupostària per continuar asfaltant i per continuar doncs, canviant el que és l'enllumenat a la ciutat. Els xefs Oriol Castro i Romain Fornells, amb el cuiner local Jordi Sandrós, protagonitzaran el show cooking de la jornada del calçot, que servirà de preàmbul a la gran festa de la calçota de Valls. Serà el 28 de gener al migdia. L'acte es complementarà amb degustacions preparades per 7 restaurants vallencs, maridades amb vins de la DO Tarragona. La festa seguirà al pati durant tot el dia amb música per la tarda. D'aquesta forma, la jornada gastronòmica, que habitualment se celebrava amb l'arrencada del primer calçot, ha canviat de data per fer-la coincidir amb la festa de la calçotada, reforçant d'aquesta forma una proposta d'èxit. La celebració arriba en una temporada de calçotades que s'ha iniciat amb força. És allò que us deia, no? És el dia, a l'endemà de Cap d'Any, que ja els restaurants ja tiraven de calçotades, a dia d'avui, vull dir, s'ha vist un increment d'un 70-80%, vull dir, ara les reserves pel cap de setmana del Festa de Calçotada estan al 100% i estan treballant a tope, a tope.
Altafulla celebrarà aquest dissabte la primera edició de l'Ànima Jove. Es tracta d'una mostra internacional de curtmetratges d'animació que neix amb la voluntat d'establir-se com una cita anual del calendari cultural del municipi. S'han programat projeccions per a públic escolar infantil, però també per als adults. I és que aquesta és una proposta que vol apropar aquesta mena de creacions audiovisuals a tot tipus d'espectadors. La Violeta d'Altafulla esdevindrà l'epicentre de la Mostra Internacional de Curtmetratges d'Animació Ànima Jove. En la primera edició es projectaran 23 curts repartits en 3 sessions diferents, una d'infantil, una altra de documentals i una tercera de ficció. En aquest darrer bloc hi trobem títols destacats en l'àmbit de l'animació, com és el cas de Affairs of the Art, nominada als Premis Òscar l'any passat. El programa també inclou peces de producció nacional que estan nominades enguany als Premis Goya. Totes elles arriben a Altafulla amb l'objectiu de despertar l'interès per l'animació entre l'audiència general. Hi ha una desconeixença de l'indústria de l'animació. Aquí a Tarragona no existeix, no n'hi ha d'indústria de l'animació. De fet, només estem nosaltres com a productora i justament també volem afegir el nostre granet de sorra amb la creació d'aquest festival, doncs, per fer bullir una mica l'olla i a veure si entre tots fem que Tarragona formi part d'aquest mapa, no?, de la indústria de l'animació a nivell nacional. Els seus impulsors, els responsables de la productora local audiovisual Most Wanted Studio, esperen que aquesta cita s'estableixi en el calendari cultural local i que esdevingui un certamen anual. És un esdeveniment únic aquí en el territori per difondre l'art de l'animació i, per tant, Altafulla es mostra clarament una altra vegada l'aposta ferma cap a la cultura. Apostem precisament per aquestes coses innovadores i, entre altres coses, perquè ens fa diferents a la resta de municipis de les Rodalies. Més enllà de les projeccions, també s'ha preparat un taller pel dissabte al matí en què els més petits podran dirigir la seva pròpia obra d'animació. Si aquesta primera edició té una bona resposta per part del públic, els seus organitzadors ampliaran l'oferta d'activitats i també de curtmetratges de cara a l'any vinent. Moment ja per fer una pausa. De seguida tornem amb més notícies. Els esports, dia de retrobament de dos mites del voleibol local, com són Iñaki Bascós i Vladov Stevovski. Són ara els tècnics del Cèbol, Torredembarra i el Voli Sant Pere i Sant Pau, equips que es creuaran diumenge a la tarda en aquest mateix pavelló, al Sant Jordi, un derbi que narrarem en directe aquí a TAC12 i on, sobre el paper, els tarragonins són els favorits. També entrarem a la parròquia de Sant Esteve de Vilaseca per acompanyar la figura de l'arcàngel Sant Miquel del Vall de Diables. S'ha fet la seva benedicció, amb la qual es completa el seu procés de recuperació en plena festa major. Fins ara. El millor partit de voleibol de la demarcació podrà veure's diumenge a la tarda aquí a TAC12. Cèbol i Voli Sant Pere i Sant Pau es veuen les cares a Torredembarra. Avui, com sempre, ens agrada fer hem creuat uns entrenadors que es coneixen perfectament bé. Iñaki Bascós i Vlado Stevovski són els màxims responsables tècnics de Cèbol i Voli Sant Pere i Sant Pau, tercer per sota i segon de la Superliga 2. Classificatòriament, els visitants són els clars favorits del cap de setmana, però mai s'han endut els 3 punts del Baix Gaià, amb dues experiències prèvies. Malgrat tot, el conjunt cooperativista sembla més fiable que el dels últims cursos i el Torrenc, lluny de la maduresa en ple procés d'adaptació de l'actual grup. Ells són un gran candidat a l'ascens, no? Un equip aquest any molt millorat, molt equilibrat, no? I sí que no s'ha mirat la classificació, però aquest any reflexa una mica les dinàmiques dels nostres dos projectes. No? La classificació en aquest moment no importa en el partit de domingo. El més important és que estem bé i estem en el nostre millor nivell de forma si volem sacar els 3 punts. Els entrenadors també van ser jugadors i amb la samarreta vermella del Voli Sant Pere i Sant Pau. L'última vegada que van enfrontar-se des de les banquetes ja aquest curs va ser a Tarragona i amb domini local. Potser ara ens agafen un moment nosaltres, que estem ja en una dinàmica interessant, no? Venim de l'aturada de les festes. Bueno, són factors que igual fan que puguem estar, no?, una mica al partit i que puguem competir-lo, però crec que sí, que és l'any que hi ha més diferència. Aquí hace 2 años hemos perdido, año pasado hemos ganado 3-2, hemos perdido un punto, así que es un campo donde se sufre y hay que estar bien. El Cèbol, Voli, Sant Pere i Sant Pau es disputarà diumenge a les 5 de la tarda.
Des d'uns minuts abans, l'explicarem en directe a TAC12, també a l'estreaming, amb la narració de Jesús Sarmiento. Un dels fitxatges de l'estiu del TGN Bàsquet no ha pogut debutar fins ara per culpa de les lesions. Ara la reaparició de Paula Ibáñez després de més d'un any ja és possible. La base podria tenir els seus primers minuts al Sagrat Cor aquest diumenge. Paula Ibáñez tornarà a competir a casa seva després de gairebé una dècada com a jugadora del Lleida. Ho farà amb la samarreta lila del TGN Bàsquet, on va incorporar-se durant la pretemporada, conscient que la seva Copa Catalunya arrencaria més tard que per a la resta. El 5 de novembre del 2021 va trencar-se el lligament encreuat anterior i el menisc extern de la cama esquerra fa un any va passar pel quiròfan. Ara es troba en condicions de sumar com a un dels cervells en la conducció dels partits de les de Mar Rovirosa i des d'aquest cap de setmana. Hi ha ganes, hi ha una miqueta doncs, de neguit, no? També a l'esperar aquest dia, amb una miqueta doncs, l'expectativa i així, però bueno, sobretot és intentar trobar sensacions, intentar doncs, tornar a les pistes doncs, amb una miqueta de confiança i seguretat i a poc doncs, anar guanyant aquesta seguretat. No? També entenc que el primer partit doncs, bueno, és una presa de contacte. Paula Ibáñez té 32 anys i va formar-se al CBT per a posteriori sumar cursos de qualitat al Segrià i on va arribar fins a la Lliga Femenina 2. A prop de la nouvinguda, Aldana Galloso, que s'estrenarà com a local, serà un complement de luxe per a les tarragonines, tot i que haurà de tenir paciència per assumir el ritme i la confiança necessàries. El seu estat ja és de 100%. L'hem recuperat, ja ha jugat un partit amistós i està, ja porta unes setmanes entrenant al 100%, sense molèsties i ja preparada per poder debutar. Els primers dies que em vaig ficar a pista doncs, vas com molt, amb molta cura, amb molt cuidado, no? Una miqueta aviam què, i a poc et vas trobant millor, coses que no feies el primer dia, doncs el tercer dia proves de fer-les. El TGN Bàsquet enllesteix la primera volta de la Copa Catalunya diumenge contra el CC, però arrossega un duel anterior ajornat fins al febrer. De moment, 6 victòries i 5 derrotes, en una bona arrencada del nou projecte al Sagrat Cor. L'arcàngel Sant Miquel ha estat protagonista a la Festa Major de Vilaseca. La figura al·legòrica que representa el Vall de Diables ha estat beneïda a la parròquia de Sant Esteve. Amb aquest ritual es completa el procés de recuperació de la vestimenta i complements que acompanyen la figura. En una imatge atípica, dos tabalers del Vall de Diables de Vilaseca acompanyen la figura de l'arcàngel Sant Miquel, una de les figures centrals de l'escenografia de l'entremès patrimonial, en la seva entrada a l'església de Sant Esteve, on serà beneït. Per a l'ocasió, estrenen un toc de tabal solemne. És el desè i últim dels tocs de tabals de la colla i és un toc que alguna vegada se'ns havia passat pel cap, però que és reservat doncs, per a ocasions solemnes i doncs, hem pensat que era una bona oportunitat per estrenar-lo. I aquest moment ho és de solemne. Després de presentar l'any passat, també en el marc de la Festa Major de Sant Antoni, la nova vestimenta de l'Arcàngel, ara s'ha completat el procés de recuperació patrimonial amb la benedicció de la figura. La iniciativa ha sortit de la mateixa parròquia de Sant Esteve, on s'ha realitzat la cerimònia. I aquest acte sorgeix com a, diguéssim, és la clausura d'aquest projecte de patrimonialització. És una proposta que ens va venir directament del mossèn de la parròquia de Sant Esteve de Vilaseca. La vestimenta i els ornaments i complements que porta l'arcàngel la van confeccionar artesans de proximitat després d'un estudi patrimonial per determinar com havien de ser. L'arcàngel Sant Miquel és un dels personatges principals del Vall de Diables, juntament amb Llucifer i la Diablessa. La representació del Vall de Sant Miquel i Diables es pot veure un cop l'any per la Festa Major de Sant Antoni. I avui ens acomiadem precisament a Vilaseca amb un petit tas de la gran gala de dansa que s'ha celebrat al pavelló d'esports amb la presència de les escoles de dansa del municipi. Per part nostra, res més, que acabin de passar un molt bon dimecres. Fins demà, que vagi molt i molt bé. Adéu-siau. Comenten que mal me quieren.